A banda dels missatges instantanis, moltes persones escrivim correus electrònics personals a familiars o amics. Però ho estem fent bé? La salutació i el comiat són adequats? Ens deixem alguna part important del correu? Quin tipus de llenguatge hem de fer servir? En el vídeo d'avui responc aquestes preguntes i algunes més. Faré servir un correu de mostra perquè ho vegis claríssim. Per cert, si et vols presentar a l'examen de nivell B2 de català i has d'escriure un correu personal, a l'article del blog, que et deixaré a la descripció, tens tot el contingut d'este vídeo per escrit, així com una llista dels aspectes que tenen en compte els avaluadors a l'hora de puntuar el teu correu. Així que, dona-hi un cop d'ull quan acabes de mirar el vídeo. Ara sí, comencem! Primer de tot, què és un correu personal? El correu electrònic personal és un missatge que va adreçat a una amistat, a un familiar o a una persona amb qui tens confiança, a qui coneixes bé. Tot i que l'estructura és igual que la d'altres correus, amb diferents graus de formalitat, el to i el vocabulari són diferents. En un correu personal, igual que passa amb una carta personal, l'estil és informal, més proper i relaxat. Fixa't en l'exemple de la pantalla. La persona parla de tu, informal, i fa servir expressions com ara «Com va tot?», «Ara mateix sóc una mar de dubtes», «Necessito el teu consell amb urgència», «Ja veus, de punta a punta d'Europa», punts suspensius. «Què faig? Tu què faries?», «Perdona pel rotllo», «Molts petons». Amb este llenguatge i to queda clar que parla amb una amiga, amb algú molt proper, no? Perquè si parlés amb el seu cap o amb un professor de la universitat, no li escriuria un correu així, mantindria una distància i el llenguatge i el to serien més formals. Per tant, podem afirmar que es tracta d'un correu personal. Fixa't també que el correu té un caràcter conversacional, que vol dir que està escrit com si la persona parlés, no? Per exemple, diu «Recordes que el mes passat vaig estar enviant... Doncs m'han respost tal cosa». O el «ja veus» que et deia abans, que és molt típic de la llengua oral. L'ús de punts suspensius per marcar les oracions inacabades també. Tot això són trets característics d'un correu personal. Ara bé, el fet que el llenguatge siga planer i informal no vol dir que el missatge hagi de ser telegràfic. El cos del text assegura't d'explicar els fets, els arguments o les vivències de manera detallada, ordenada i lògica, d'acord? Continuem. Ara que hem vist com ens podem expressar en un correu d'este tipus, vegem quines parts ha de tindre un correu personal. El cos d'un correu personal ha d'incloure els elements següents. En primer lloc, la salutació. Obre el text del missatge saludant la persona a qui va destinat. La salutació ha de ser informal, propera, d'acord amb la relació que tingués amb aquella persona. Et mostro alguns exemples de salutacions informals. Esta taula la trobaràs a l'article del blog, que et deixaré a la descripció, per cert. Podem dir «Hola» i el nom de la persona, amb exclamació o amb coma. «Hola, Clara». «Hola, Carles». Podem dir simplement el nom, «Xavi», coma. O usar altres fórmules de salutació, com ara «Ei», que és més col·loquial, o «Bon dia», més neutra. Això són només alguns exemples, n'hi ha més. Bé, després de la salutació tenim el cos o nucli del missatge. És el text principal del correu en què expliques allò que vols comunicar al destinatari. El text ha d'estar dividit en diferents paràgrafs i ha de seguir un ordre lògic. Començaríem amb una introducció, expliques quin és el motiu del correu, seguida pel desenvolupament, que seria l'explicació detallada del tema del correu, i acabaríem amb la conclusió, que podria ser un resum breu del correu o una pregunta relacionada amb allò que volem aconseguir amb el missatge. A l'exemple de la pantalla, la Mònica primer explica el motiu pel qual escriu. Després, posa en context la seva amiga i li dona els detalls de la situació. I per acabar, li demana consell. Fins aquí bé? Perfecte! Després del cos tenim el comiat. Ha arribat l'hora d'acomiadar-nos de la destinatària amb una fórmula adequada al nivell de formalitat baix, a un correu personal. Al text de mostra, la Mònica s'acomiada amb un «molts petons». Et mostro la mateixa taula d'abans, però ara ens fixarem en la columna de la dreta. Aquí tens algunes fórmules possibles. Una abraçada, un petó, records, donar records a la família, que vagi bé, espero que ens vegem aviat, etc. Per cert,
Tingues en compte que la fórmula de salutació i la de comiat han de ser coherents. En este cas, les dues han de ser informals. No et pots acomiadar amb un atentament perquè tindria un to massa formal per adreçar-te a una amiga. I per acabar tenim la signatura. Inclou el teu nom. Aquí no cal posar-hi res més, ni el càrrec, ni l'empresa, ni res, perquè és un escrit personal i el destinatari ja ens coneix bé. Bé, tot i que ens hem centrat en el cos del correu personal, no vull deixar de banda l'assumpte, que també és important. L'assumpte és el tema de què tracta el correu i ha de ser clar, concís i específic. En un examen de nivell de català, com ara el B2, no et demanen que l'inclogues, només t'has de centrar en el cos del missatge. Però en la teua vida diària, si escrius correus personals, no t'oblides de l'assumpte, d'acord? I això és tot. Et recordo que a la descripció trobaràs l'article del blog sobre el correu personal amb informació important per al B2 de català, així com altres vídeos i articles relacionats amb els correus electrònics. El d'errors típics en els correus te'l recomano sobretot perquè t'ajudarà a redactar millor tot tipus de correus i evitar errors de puntuació. Espero que t'agrade. Fins al pròxim vídeo!